En tots, i principalment perquè si no pagues pel producte és perquè ets el producte. En el moment que com han d'entrar les vestides, no? Com se'ls considera que van arreglades o no van arreglades a les dones. Considero que a les discoteques hi ha sexisme, ja que si ets una noia i vas amb un grup de noies, pots entrar a la zona VIP per ser una noia d'imatge, en canvi els nois no els hi passa això. Doncs la veritat és que m'he fixat que les discoteques, la majoria són ballarines noies i trobo que ho utilitzen per captar l'atenció. En el fet de que a la majoria de discoteques, pel simple fet de ser noia fins a la 1 entres gratis i en canvi els nois sempre han de pagar, sigui l'hora que sigui. He sigut assetjada com a treballadora perquè he estat treballant a la barra i el típic et criden, et diuen que li portis una cervesa i que et treguis la samarreta, et miren el cul mentre els estàs cobrant. Assetjat no m'hi he sentit, discriminat tal vegada sí, un cop que he anat a demanar alguna cosa a la barra i un cambrer masculí ha preferit atendre a dones en vez de a mi, per ser home. Una vegada vaig entrar a una discoteca i l'entrada era com un passadís. Llavors hi havia com un grup de nois que estaven a costat i costat de passadís i el que es dedicaven a fer era a qualsevol noia que passés, jo inclosa, doncs t'intimidaven un piló, començaven a dir-te un piló de coses supermarranes i en aquell moment et feien sentir molt malament. És raro que un dia surtis i no passi alguna cosa en plan que et vingui un noi i t'agafi per ballar o que et toqui. Vaig anar un cop a una discoteca i em van dir que no podia entrar perquè portava bambes i com que soc noia no puc portar bambes i a més no anava escotada, per tant em van dir que no podia entrar.